El pressupost global del campionat italià és d'uns 10.000 milions de pessetes. Aquesta xifra converteix el Pallacanestro en la segona competició del món del bàsquet després de l'NBA. 4 són els equips favorits per la conquesta de l'Scudetto. El primer és l'actual campió, el Philips de Milà, que s'ha reforçat per 400 milions de pessetes amb l'escorta internacional Antonello Riva, que va ser 12 anys jugador a Cantù. L'altre fitxatge dels milanesos és el pivot de 2'06 Marc Iavaroni, exjugador d'Utah i campió de l'NBA l'any 1983 amb el Philadelphia. L'esquadra de la ciutat llombarda segueix comptant amb la figura més llegendària del bàsquet italià, Dino Meneghin, de 39 anys, 271 vegades internacional i guanyador d'11 Scudettos a Varese i a Milà. L'altre veterà de l'equip és el seu base, Mike D'Antoni, exjugador de l'NBA. Bob McAdoo, també exprofessional de l'NBA a Boston i a Los Angeles. És la quarta temporada que juga d'ala pivot del Philips. Amb Riccardo Pittis i Piero Montecchi i amb una mitjana d'edat de 29 anys, l'equip milanès completa una plantilla carregada de figures, sota les ordres de Franco Casalini, que a més d'obtenir l'últim títol de Lliga, va fer campió d'Europa l'any 1988, l'aleshores Trazer. En la tercera temporada vol aconseguir totes dues coses. A Roma ja poden començar a somiar. El Banco di Roma és ara il Messaggero. El seu propietari ha fitxat tot un número 2 del draft 89, Danny Ferry, un alè pivot de 2'08 i 22 anys. I que a més ha costat $1 milió. I ara l'altre americà nou, el base Brian Shaw, que va jugar als Celtics per la baixa de Danny Ainge i que després d'una temporada irregular, el Boston el va intentar recuperar. El va intentar recuperar a canvi de Dennis Johnson i $900.000. Però a Roma el volen, com a mínim, per una temporada. Però a Roma no volen sentir parlar del veterà Dennis Johnson. Després de 8 anys a Milà, Roberto Premier, l'escorta d'1,96 m, tampoc no ha pogut rebutjar l'oferta d'Il Messaggero i ja juga a Roma, amb l'equip que presideix el magnat Gardini, el Berlusconi del Pallacanestro, que per postres ha contractat els serveis de l'entrenador més brillant d'Itàlia, Valerio Bianchini, campió de Lliga amb el Cantù, Roma l'any 83 i el Pesaro el 1988. L'equip que entrena Valerio Bianchini, sens dubte, és el conjunt més competitiu del Pallacanestro sobre el paper i favorit per aixecar la copa de campió d'Itàlia. A Pesaro continuen confiant amb els internacionals Walter Magnifico i Ario Costa. Magnifico, de 2'08, juga com a 4 i aquesta temporada compleix els 10 anys com a jugador de Scavolini. Costa és el pivot alt de l'equip, fa 2,11 m, té 28 anys i és a Pesaro des de la temporada 84-85. El tercer internacional de l'equip és el base Andrea Grasis, d'1,93. El penúltim campió de Lliga segueix amb Darren Day com a estranger i la novetat de l'equip és el retorn de Darwin Cook, una escorta d'1,92 m, exjugador a Denver i a Sant Antonio. A la banqueta, Sergio Scariolo, l'ajudant de Bianchini la temporada passada. El quart equip en discòrdia és el Fonola de Caserta, que té a les seves files el canoner brasiler Oscar Smith Becerra, màxim anotador de la Lliga les últimes 6 temporades i peça bàsica en el joc del seu conjunt. L'alè sud-americà de 2'05 va finalitzar la temporada amb una mitjana superior als 48 punts per partit. El pivot búlgar, Georgi Gloukhov, primer europeu que va jugar a l'NBA, segueix a Caserta per quarta temporada al costat d'Òscar, autèntic líder de l'equip. Els jugadors internacionals Sandro Dell'Agnello, Ferdinando Gentile i Vincenzo Esposito completen el 5 titular del Fonola, el mateix equip que va permetre a l'Snaidero arribar a la final de la Recopa, on precisament van perdre amb el Real Madrid, a Atenes, al Palau de la Pau i l'Amistat. I finalment el temperamental Francesco Marcelletti, campió de Copa el 1988, també continua per tercer any a la banqueta d'una esquadra sense novetats. Aquests són els 30